Molt bona tarda, són les 7 en punt. Benvinguts al programa Tot el dia de Ràdio 8 Barcelona. Som el Luca i el Marc, els presentadors del programa. Benvingut, Marc. Hola, bona tarda. Doncs bé, estimats oients, en el programa d'avui farem referència a la notícia top del dia. I quina és, Luca? Doncs... Espera, Luca. Abans de tot, recordeu que si avui abans de les 10 de la nit pengeu una foto a les xarxes socials Instagram o Twitter amb el hashtag #jamonesguijuelo tot el dia, entrareu automàticament en un sorteig d'un lot de 2 pernils de denominació d'origen Guijuelo, més una ampolla de vi Torres que podreu gaudir amb els vostres. Ostres, Marc, quina enveja que em faran els guanyadors. Doncs sí, la veritat. Doncs bé, entrant al tema que ens ocupa, avui cal destacar la mala situació que estan patint els refugiats sirians que han hagut de fugir del seu país a causa de la guerra civil que està devastant les seves ciutats. Des del 2014, una gran onada de refugiats que han escapat de Síria amb l'objectiu d'arribar a Europa es troben retinguts a Grècia i dins alguns països balcans, en els mals habilitats recintes d'acollida. Exacte, i com de ben segur que tots haureu notat aquests dies, les temperatures precisament no han pujat. Tot el contrari, s'han vist disminuïdes bruscament, exceptuant les deficitàries instal·lacions en les quals viuen els exiliats. Això ha provocat la mort de més d'una trentena d'ells a causa d'una aguda hipotèrmia, entre ells 7 menors. En definitiva, una notícia terrible, que de ben segur ens commou a tots. Doncs sí. Davant d'aquesta situació, la Unió Europea ha acusat a Grècia de no haver-se preparat correctament per ajudar els immigrants amb l'onada de fred que està passant per Europa, afirmant que aquesta és una responsabilitat del govern grec de Xipres. Com a resposta, el govern grec afirma que no s'han acomplert les quotes d'acollida, sinó que només se n'han repartit un total del 10% dels refugiats. A Grècia, milers de refugiats conviuen en camps en molt males condicions i construïts o edificats de manera improvisada, fins al punt que el ministre d'Immigració, Yanis Moussalas, ha denunciat al Parlament grec la lamentable situació d'aquests centres, que ara s'han exceptuat amb les condicions climatològiques pròpies d'un fenomen meteorològic com ho és aquesta forta onada de fred. Les ajudes cap als refugiats a través del mar es veuen disminuïdes a causa de les baixes temperatures a l'Europa de l'Est. Tot i que els vaixells només portaven mantes per 500 refugiats, fet que no suposa una immensa ajuda, doncs el nombre de refugiats necessitats era considerablement major, alguna cosa era. Ara per ara, Atenes es planteja traslladar part dels refugiats de les illes gregues cap al continent. Tot i així, des del govern central de Brussel·les s'hi han oposat, ja que es creu que aquest trasllat podria afavorir les màfies que es dediquen a traficar amb els refugiats de guerra. Les condicions meteorològiques al país hel·lènic són tan dures que a l'illa de Lesbos, sota la supervisió d'ACNUR, que és l'agència de l'ONU pels refugiats, aquests han estat traslladats als diversos hotels pròxims a la zona. Per altra banda, als països de la recent tancada i coneguda com a Ruta dels Balcans, la situació és molt greu. Més de 7.500 persones, segons l'ONG Metges Sense Fronteres, romanen varades a Sèrbia i només la meitat d'aquests es troben en campaments amb preparació suficient per combatre les baixes temperatures. Temperatures que ciutats com la capital sèrbia, Belgrad, han arribat als 20 graus Celsius negatius, fins que els 3.000 refugiats que actualment dormen en edificis abandonats d'aquesta ciutat hagin de fer el possible per sobreviure. Com heu vist, la situació és realment dramàtica. Així doncs, convé fer tot el possible per ajudar totes aquestes persones que han hagut d'abandonar els seus habitatges deixant enrere família, amics, coneguts, etc. i emprenent un llarg, dur i perillós viatge cap al continent en què tots somiem per poder trobar alguna oportunitat, Europa. No obstant, com que al programa Tot el dia estem molt conscienciats amb el tema, us demanem que participeu a la darrera campanya d'UNICEF per donar oportunitats a aquesta gent tan desafortunada. Exacte. Per fer-ho, només cal que envieu un SMS al 5677 amb la paraula SOS Refugiats. Fent això, estareu contribuint amb la petita quantitat de 2 euros que, tot i que no us sembli, de ben segur que donarà de menjar a moltes famílies que ho estan passant realment malament. Doncs mira, jo ara realment ho estic enviant. Ben fet, Luca. Us animem perquè tots aquells que pugueu us hi sumeu. Exacte. Des d'aquest programa us animem a col·laborar-hi, ja que creiem en una integració positiva dels refugiats i estem convençuts de la seva importància en la nostra societat. Tens tota la raó, Luca. A Canadà, per exemple, fa 3 dies que el primer ministre d'aquest gran i ric país, Justin Trudeau, del Partit Liberal, va fer una reforma del seu equip de govern, el que significa que un refugiat de guerra somalí, Ahmed Hussein, hagi estat anomenat ministre d'Immigració, Refugiats i Ciutadania. Ahmed Hussein va arribar al país americà fa 20 anys, fugint de la guerra que estava devastant el seu país. Va arribar-hi com un refugiat més, anònim i sense recursos, i gràcies a les distintes ajudes ha esdevingut ministre d'un país tan important com ho és el Canadà. Admirable. Qui ho hauria dit?
El ministre canadenc ha volgut renovar, tal i com hi dèiem fa uns segons, el seu equip de govern, on ha volgut que la diversitat de gèneres i cultures predomini. Un gest que el fa d'admirar. L'Associació d'Ajuda als Immigrants ha rebut amb entusiasme la notícia i el seu portaveu ha declarat que es tracta d'un fet molt positiu per a tota la comunitat africana, que ha hagut de fugir dels seus països d'origen. Doncs bé, fins aquí el programa Tot el dia de Ràdio 8 Barcelona, amb Marc Colomer i Luca Augelo. Us esperem amb més notícies demà a la mateixa hora. I ara us deixem amb l'últim gran èxit de Bruno Mars, 24K Màgic. Fins aviat! Players.